Bona tarda. Milers de persones han participat en els actes d'aquest primer cap de setmana de les festes de maig, que tanca amb un balanç positiu d'assistència i amb incidents només durant la nit del mono. El bon temps també ha acompanyat el desenvolupament de les activitats, tot i que la pluja ha deixat un regust amarg al festival Arts Arnús, impedint acabar el darrer concert del cicle. Les propostes més concorregudes de dissabte van ser els Balls dels Gegants de Badalona i Pamplona i la Cercavila Batucona, segons el govern municipal. A falta de xifres concretes, celebren l'èxit dels dos actes que van omplir els carrers del centre de gom a gom. També destaca l'afluència al concert de Pau Vallvé, que, tot i caracteritzar-se per les seves actuacions de format íntim, va fer que l'espai de Cal Arnús quedés petit. Pel que fa diumenge, la Festa del Badiu va atraure nombroses famílies al Parc de Can Soleil al llarg de tot el matí. La nit del mono divendres va plegar també milers de persones. La Guàrdia Urbana no va enregistrar cap incident i el punt lila instal·lat no va tindre cap agressió per violència masclista. La Comissió de Festes de Badalona, però, va denunciar en un comunicat que diverses persones que treballaven voluntàriament a la barra van patir agressions físiques i verbals. Per aquest motiu, van decidir no oferir el servei de bar als concerts de l'Arnús de dissabte. I com dèiem, el Ball dels Gegants va ser una de les activitats amb més afluència de gent. Les 25 figures que formen la comparsa de Gigantes i Cabezudos de Pamplona han sortit juntes de la capital navarresa per primer cop a la seva història i ho han fet per visitar Badalona. La unió de les festes de maig i les de Sant Fermín ha servit per culminar la celebració dels 165 anys de l'Anastasi i la Maria, els gegants vells de la nostra ciutat. Els gegants de Pamplona i els de Badalona s'han fet un tip de ballar aquest dissabte. Després d'una cercavila des del Teatre Margarida Xirgo, la plaça de la Plana, ha estat l'escenari de l'espectacle Va d'aquí i va d'allà. Allà, els gegants anfitrions i els convidats han lluit amb més d'una desena de balls grupals. Les narracions de l'actriu badalonina Rosa Gamis i de la cantant Mone Teruel han estat el fil conductor de l'acte, traslladant el públic a Pamplona per explicar el que representen els sanfermines. La intenció era demostrar que les festes de Pamplona van més enllà de les corrides de toros. Teníem por que tothom ho associés només amb el món taurí i hem volgut explicar que la festa de Sant Fermín és molt més i el món taurí és realment una part, és un percentatge molt petit de la festa. I això és el que dia a dia dels 9 dies de festes mou més de 190.000 persones. Ells tenen una vessant molt més... Tota l'estona ho integren amb el ball, ho integren amb la música, a diferència d'aquí, que tenim molt marcat el moment en el que fem ball lliure de cercavila i fem balls marcats a plaça. Ells ho integren d'una manera exquisita. A cops de vara de goma escuma, els quiliquis i els saldicos eren els encarregats d'obrir pas a la resta de figures de la comparsa. La de Pamplona està formada per 5 capgrossos i 4 parelles de gegants que representen les ètnies conegudes quan van ser construïts l'any 1860, l'europea, l'africana, l'asiàtica i l'americana. Tot i que algunes d'aquestes figures ja havien viatjat abans a ciutats com Sevilla o Nova York, mai abans ho havien fet totes juntes. Aquesta sortida ha posat de manifest les diferències culturals pel que fa a la manera de ballar dels gegants. Nosotros encantados de venir y de disfrutar del ambiente de Badalona y de aprender muchas cosas de cómo funciona una comparsa con una cultura diferente a la nuestra, que habéis podido ver en los bailes, son dos estilos de baile muy diferentes, pero muy interesantes los dos. O sea, los nuestros igual son más movidos, los de la comparsa de Badalona son más tranquilos, però molt complicats per fer i amb molt treball. I hores abans, els gegants també van fer una mostra de balls al passeig a la Rambla. Al so de les gralles i les gaites, les figures s'han bellugat a l'estil més tradicional. I aquestes festes s'han comptat amb una de les celebracions que més agraden als petits, que és la Cercavila Petita, una rua amb imatgeria festiva dels centres educatius de la ciutat que, malgrat les restriccions de la sequera, ha comptat amb aigua com és costum. I és que els dracs de les 16 escoles participants s'han ruixat la canalla en un dia de calor i, a més, ho han fet aprofitant l'aigua de la fuita de Canyet. Tot plegat en un acte que, de retruc, ha servit per reclamar que es posi solució a aquesta problemàtica. Recordem que aquesta fuita es va detectar el 2005 i que des de llavors perd 180.000 litres d'aigua cada dia. Aquest cop, doncs, han estat els petits i les seves famílies els qui han donat una lliçó de reaprofitament d'un recurs tan preuat com l'aigua. Vam anar a Canyet i com surt l'aigua, doncs la vam agafar perquè, com estem amb sequera, si la utilitzem d'una que li podem fer més bon ús, estem molt contents perquè... La Fúria és la primera vegada que tira aigua, però no és aigua malgastada. És de... per allà
Jeroni. Som de l'escola Jonfrau i hem portat gegants i el drac, que el drac ens agrada molt perquè mulla la gent. La cercavila petita ha passat per la Rambla a tocar de la trobada de puntaires. Un any més, i ja en van 37, l'associació de puntaires Montserrat Niubó ha tornat a exhibir el seu art acompanyades de 600 puntaires d'arreu de Catalunya. Que Badalona és una de les trobades que més estimen per això, per al mar, per la Rambla, pel dimoni que tenim sempre plantat aquí darrere. És que el lloc és fabulós, eh? Vull dir, estem la mar de bé i totes venen amb molta il·lusió. Ja veus la quantitat de gent que ve, a part de les que venen a treballar, també hi ha molta gent sabedora de què ho fem, doncs que venen a mirar i la Rambla està plena. A l'Escola de Mar, a tocar de la trobada, també s'ha pogut veure l'exposició Un mar de puntes, un recull de treballs clàssics i contemporanis de les puntaires de Badalona. I parlem ara de concerts, i és que la Big Bang de l'Escola de Música de Badalona ha estat l'encarregada de donar el tret de sortida al cicle de concerts de les festes de maig al Parc de Cal Arnús, al Festival Arts Arnús. Ha estat dissabte al matí acompanyats de la veu de la cantant badalonina Naya González, amb un projecte renovat que integra una nova generació de joves músics formats de l'Escola Badalonina. La Big Bang ha celebrat així el seu 28è aniversari. El concert ha recorregut un ampli ventall d'estils, des del jazz fins a la música llatina. Per l'Arts Arnús també hi van passar dissabte Galeria i Pau Ballbé, i diumenge va ser el torn de la mallorquina Maria Jaume i també de Marcel i Júlia, que es va haver de sorprendre per la pluja. Suspendre. I unes 2.000 persones van assistir divendres al Palau Olímpic per gaudir dels concerts Los Rebujitos, David de Maria i Andy Lucas. El festival MVP Music Days va atraure públic tant de Badalona com d'altres ciutats que valoraven positivament la combinació de la nit. El darrer dels tres concerts i el més esperat, el d'Andy Lucas, es va haver d'interrompre per problemes de so, tot i que al cap d'una estona es va poder reprendre. Per la seva banda, l'artista infantil de Marigela Bert va cantar diumenge les seves cançons davant més d'un miler de persones. Malauradament, no els van poder oferir imatges dels concerts perquè l'organització no va permetre l'accés als mitjans gràfics. Rebujitos y Andy Lucas, porque los sigo desde hace muchísimos años. Bueno, desde cuando éramos chiquititas. Exactamente. Los dos, los Rebujitos y Andy Lucas. Andy Lucas, porque los conozco de hace mucho tiempo y me gustan más. Pero bueno, me gustan los tres, ¿eh? Son de amores, amores que matan, amores que vienen, amores que lloran, amores que hambran. I el tret de sortida d'aquestes festes de maig el va donar divendres la periodista badalonina Laura Pham amb la lectura del pregó des del balcó de la Casa de la Vila. Va centrar el discurs en la seva trajectòria com a periodista esportiva a Radio Ciutat de Badalona, una etapa que va ser determinant per despertar el seu amor cap al bàsquet i la penya. Ha lamentat, però, que tot i ser el bressol del bàsquet, Badalona no pugui presumir de tenir unes millors instal·lacions esportives. La pregonera també ha fet una crida a ser una ciutat referent en la defensa dels drets de les dones i que agressions com les del Màgic no tornin a passar. Un pregó que es va poder seguir en directe tant per Televisió de Badalona com per Radio Ciutat. I el concepte BTV m'ha acompanyat des que vaig arribar fa més de 25 anys. Ara sempre dic que els meus fills, que també estan aquí, són BTVs i, per tant, ja computa perquè jo també ho sigui. Fixeu-vos si computa el títol que em vaig casar un 10 de maig, el dia de la cremada del dimoni. I tots els badalonins convidats a la festa, el Xavi Ballesteros, la Núria Coll, la Marta Sánchez, el Jordi Coloma i el Ramon Duran, que alguns estan avui per aquí, es van emprenyar i em van dir, però que no podrem anar a la cremada. Des de llavors no hem tornat a faltar cap cremada del dimoni. I anem ara a altres qüestions. El govern de la Generalitat prepara un nou currículum per als alumnes d'entre 0 i 16 anys que inclogui l'educació sexual a partir del curs vinent. Així ho ha explicat la consellera d'Igualtat i Feminismes, Tània Verge, que aquest diumenge ha visitat la Festa del Badiu de Badalona. Ha respost així a la demanda de les entitats que donen suport a les víctimes d'agressions sexuals al Màgic, que ho consideren molt necessari per evitar que es produeixin nous casos. Els decrets d'ordenació dels ensenyaments van establir el setembre per a l'educació bàsica i batxillerat i el gener per a l'infantil que l'educació afectiva i sexual sigui matèria curricular. Tot i que la consellera no ha detallat si a partir del setembre les escoles i instituts oferiran una assignatura específica d'aquest contingut,
sí que ha assenyalat que s'observaran canvis importants. Tenint en compte que els materials d'aquest nou currículum ja s'estan elaborant, Tània Verge ha avançat que el curs 2023-2024 ja s'haurien de poder començar a implementar. El que estem fent ara amb el Departament d'Educació és treballar el desplegament per itineraris d'aquesta formació que ha d'arribar doncs, als diferents cursos, des dels 0-3 fins als 16 anys, els materials que s'han d'utilitzar, també les formacions pel professorat. Totes les accions relacionades amb educació sexual estaran incloses en un pla de drets sexuals i reproductius en l'àmbit educatiu, on hi haurà altres qüestions també relacionades, per exemple, amb la salut menstrual. Després que l'alcalde de Badalona, Rubén Guijarro, hagi demanat una major coordinació amb la Generalitat arran de les violacions grupals al Màgic, la consellera ha apel·lat a la necessitat de crear mecanismes de resposta independents de les administracions supramunicipals. En concret, Verge ha explicat que l'executiu català treballa perquè les grans ciutats comptin amb els seus propis circuits de coordinació, que incloguin tots els serveis que intervenen en situacions d'agressions sexuals, des de la detecció fins a l'atenció a les víctimes i famílies. I l'Ajuntament de Badalona podria emprendre accions legals contra el regidor del PP, Xavier García Albiol, per indicar uns agents dels Mossos d'Esquadra que marxessin durant una actuació en un pis ocupat al barri de Bonavista a finals d'abril. Tant el regidor de Seguretat com el de Protecció Social consideren molt greu la maniobra del Popular i titllen la seva estratègia contra les ocupacions de manipuladora i electoralista. Així ho deien divendres a la tertúlia de Radio Ciutat. És gravíssim. El senyor Albiol ha de donar explicacions. On s'ha vist això? Li importa un bledo les ocupacions? Ell el que vol fer és vídeos. A la seva etapa 11-15, les ocupacions van augmentar un 20% a Badalona. A l'etapa del 2021 van haver-hi 677 ocupacions a Badalona. Ell l'únic que vol és manipular i ha sobrepassat tots els límits. I estudiarem si calen emprendre accions legals contra aquesta informació. En el cos policial això ha generat un malestar profund. Ell que defensa tant la policia i que m'acusa a mi que no ho faig. El que fa és electoralisme, simplement el que vol és que hi hagin més ocupacions possibles per poder fer vídeos possibles i per poder dir que ell té la solució. Ell ha governat 6 anys i en els seus 6 anys, per desgràcia, hi ha hagut molts incidents, moltes ocupacions, però quan ell governa tot ho amaga sota el calaix i precisament no passa res. Però això que va fer Albiol és gravíssim. I el regidor del Partit Popular ha respost que ja s'ha reunit diverses vegades amb els veïns de l'edifici en qüestió del barri de Bonavista i s'ha mostrat tranquil davant la reacció dels regidors del govern. Jo coincideixo que és un tema molt greu, i és un tema molt greu perquè el fet de que els veïns m'avisin a mi que estic a l'oposició i no avisi el govern denota doncs, la desconnexió que hi ha del govern amb els problemes reals que tenen els veïns. Jo estic encantat que ells facin la seva feina i si ells creuen que jo ho he fet malament, que prenguin les mesures que siguin necessàries, que jo seguiré actuant de la mateixa manera. També el regidor i candidat al Partit Popular a l'alcaldia, Xavier García Albiol, denuncia que dimecres passat el govern municipal va comunicar a les famílies usuàries de la piscina del centre que s'anul·laven els cursets intensius d'estiu perquè l'equipament no es troba a ple rendiment. Albiol critica que 24 hores després d'haver denunciat públicament els fets, l'executiu local va enviar un nou correu a les famílies informant que aquest estiu sí que hi hauran cursets i que en breu publicarien l'oferta de places i horaris. L'Ajuntament de Badalona assegura que en cap moment s'ha plantejat anul·lar els cursos i que el correu que en un primer moment van rebre les famílies respon a un error humà. Perquè no es pot canviar en 24 hores d'opinió per al sol fet de que jo denunciï aquest fet. No? I per tant, jo crec que posa en evidència que estem no tan sols davant d'un ajuntament negligent, sinó que s'estan enfotent de la gent perquè o podies o no podies, però no pots canviar d'opinió en un tema tan greu i teòricament per culpa de l'Estat en què es troba la piscina que no té aigua potable, cosa que és surrealista des de fa un any, i això posa en evidència doncs, que estem en mans d'uns irresponsables. El Festival Creep Show farà una crítica a la burocràcia en la seva pròxima edició. El Festival de Gènere Fantàstic i de Terror se celebrarà a Badalona durant 3 setmanes al mes de juliol i ja ha donat a conèixer la temàtica i el cartell obra de l'il·lustrador Toni Benages.
Boromania és el lema que ha triat el festival per mostrar la temàtica. Creep Show arriba a la seva 17a edició fent una dura crítica a la burocràcia perquè cada any, afirmen en les seves xarxes, costa més aixecar la persiana. Posen com a exemples pel·lícules de ficció com Brasil, de Terry Gilliam, o My Grandmother, de 1929, com a exemples de com el gènere ens ha parlat del tema. Enguany han programat 4 jornades repartides per tot el mes de juliol. La primera, l'1 de juliol, estarà dedicada a la literatura. Mentre que el cinema, amb la secció oficial de curtmetratges a competició i les nits asiàtiques, serà el protagonista els dies 7 i 8 de juliol. Per acabar, el festival ha programat una clausura musical vinculada també al cinema. I fem ara el repàs de la informació esportiva, començant amb el Joventut, que va encadenar a Saragossa la 4ª derrota consecutiva, deixant males sensacions, amb poca ambició i sempre anant al darrere en el marcador. Els verd i negres necessiten amb urgència un canvi de xip. Les paraules dels jugadors i tècnic demanant perdó a l'afició al final del partit és el clar símptoma que els verd i negres no van estar a l'alçada de les circumstàncies a Saragossa. La penya va perdre fins a 10 pilotes en el primer temps, en un partit calcat el que havia passat a Màlaga fa una setmana. Això va fer que els de Carles Duran anessin sempre a remolc, amb poca energia i poca intensitat. La conseqüència va ser que va ser un equip vulnerable i el Saragossa, que no s'hi jugava res, ho va aprofitar per rematar la feina. Els verinegres reben dijous al Baskonia, que viu un moment òptim de joc i està lluitant pel liderat en una revenja vitoriana dels quarts de final de la Copa del Rey. El segundo cuarto ha sido ejemplo de las cosas que hemos hecho mal nosotros, sin ninguna ambición, sin ninguna ilusión, perdiendo un montón de balones, que ha permitido que Zaragoza anotara muy fácil. En la segunda parte hemos estado un poquito mejor, pero siempre detrás del marcador y nada, como he dicho, Zaragoza ha sido mejor que nosotros y nosotros pues prepararnos mucho mejor porque hoy no se ha visto el Joventut que creo que durante el año hemos sido. D'altra banda, la penya va aconseguir guanyar el Campionat d'Espanya Júnior per segona temporada consecutiva després de superar el Madrid, el gran favorit. El conjunt de David Gimeno encadena 2 anys seguits guanyant Campionat de Catalunya i d'Espanya. Un èxit més del planter. Conrad Martínez va ser l'MVP de la final amb 23 punts en un gran partit també d'Iker Garmendia i Rubén Prey. I continuem amb futbol. El Badalona Futur va patir molt al camp de l'Olot, però es va endur una victòria per 0-1 que li dona pràcticament la permanència a la segona federació. L'Olot, un equip ja descendit, va posar les coses molt complicades al Badalona Futur en el penúltim partit de la temporada. I al contrari del que es podia arribar a pensar, ho va donar absolutament tot per endur-se els 3 punts davant el conjunt escapolat. A la primera part, els badalonins van intentar portar la iniciativa del maig, però els gironins, jugant al contracop, van posar en problemes al porter Àlex Sánchez, que va estar sensacional. El Badalona també va gaudir en el primer temps d'un parell de bones ocasions per marcar. En el segon període, els de la Garrotxa van posar contra les cordes a l'equip d'Oriol Alsina. I entre el pal i el mateix Àlex Sánchez, que va tornar a estar molt encertat, van impedir el gol dels locals. El Badalona, que va estar molt nerviós a causa del que s'estava jugant, va trobar la diana de la victòria en el minut 90, amb una rematada d'Àlex Altuve a l'interior de l'àrea. Un gol que deixa l'equip escapulat amb la permanència molt ben encarrilada. L'Olot ha fet un molt bon partit, ha interpretat bé a la primera part, diferenciaré molt la primera part de la segona. Crec que la primera hem tingut molt més donades la pilota, ells estaven allà darrere sortint en contres com podien, però la segona part això ha canviat. Conforme anava avançant la segona part, crec que l'Olot ha estat més encertat que nosaltres, i ens ha començat a generar bastant de perill en profunditat i en transicions molt ràpides. El Badalona Futur en tindrà prou amb un punt a la darrera jornada contra el Deportiu Aragón per salvar-se matemàticament. Fins i tot amb una derrota, el conjunt badaloní també es podria salvar depenent de la resta de marcadors. I l'equip júnior dels Badalona Dracs jugarà la final de la Lliga Estatal després de superar en semifinals el Sosso Ribas de Madrid. Curiosament, repetint la semifinal que va jugar l'equip sènior, però amb un desenllaç diferent. En aquest cas, amb un resultat de 34-6, els Dracs van aconseguir vèncer sense gaires dificultats als Sossos de Madrid, tot i que en la primera part la semifinal va estar força igualada.
La defensa dels Sossos va poder resistir l'atac dels Dracs, però la falta d'efectius de l'equip madrileny els hi va passar factura i van arribar molt cansats a la segona part. I els Dracs ho van aprofitar per ampliar la diferència en el marcador. El quarterback Paul Singleton va destacar, com ho fa habitualment, amb llargues passades de touchdowns, així com Eric Ladero, que els va transformar en anotacions. Ara els Badalona Dracs disputaran la final de la Lliga Estatal contra els Black Demons de les Roses. Sortim una mica adormits, han faltat una mica de ganes, ha faltat una reacció de l'equip i ens han combatit bé, Osos, però bueno, sí. És que els speech del Dani i del Solete són ben coneguts ja. En la primera meitat se dio un partido gustoso, creo que estábamos luchando, estábamos avanzando bastante bien y pues bueno, creo que al final el factor cansancio y eso pues nos ha afectado. Obviamente Drax es un equipo que tiene gente mucho, mucho más grande. Nosotros veníamos con una plantilla reducida. No treballamos dur, tant jugadors com staff, per no cometre errors i que el dia de la final sigui el millor dia. Moltes ganes de guanyar-la, perquè com va dir el Dani, les finals no es juguen, es guanyen. Tota aquesta informació esportiva la tindran ampliada a partir de les 9 al programa L'Esport. Gràcies per la seva atenció i que passin una molt bona tarda.